Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Quina olor fa Gandia? El Centre de Salut del Grau ampliarà aquest estiu les seues instal·lacions amb mòduls. Els xecs consum de Gandia esgotats. A què fa olor Gandia? A taronja confitada, romer, xocolata, gesmil, salitre, pólvora, flor de taronger i fusta de ambre. Totes aquestes olors es concentren en la nova essència de la ciutat. És aroma a tradició, modernitat, mar, muntanya, festa, calma, dolçor i passió. Així es presenta el perfum que a partir d'ara portarà el nom de Gandia a qualsevol racó del món. Un aroma creada per a la llar. D'aquesta manera, la ciutat converteix aquest aroma exclusiu en un producte turístic més per a difondre el nom de Gandia. És la nova aposta del Departament de Turisme i que naix gràcies a la col·laboració de dues empreses locals, Essential Composition i Antic Aroma, dues empreses capdavanteres, una en la creació de perfums i l'altra dedicada al màrqueting olfatiu. L'essència de Gandia ha sigut tot un repte per a la perfumista Sandra González, qui ha fusionat en un tots aquells aromes que li recorden a Gandia. Había que representar muy bien una ciudad que no era solo playa para mí. Cuando me mudé aquí, me gustó mucho que yo desde mi casa veo el Mondúber. Entonces para mí era importante representarlo, todas las plantas aromáticas que podemos percibir ahí. Y eso está representado por el romero. En la salida vemos una naranja, obviamente tenía que estar la naranja, pero más confitada. Ahora os explicaré por qué. Porque para la gente de Gandia también era muy importante el olor a chocolate. Empezamos con la fábrica de Nogueroles. Toda una generación creció sintiendo ese olor a chocolate. Un perfum que representa els valors i unes vivències i que a partir d'ara estaran en el cor dels turistes, com ha destacat Miguel Català, gerent de Essential Composition. Records de la infància i d'espais de Gandia que passen a convertir-se en una experiència turística més i que, com ha apuntat el regidor de Turisme, Vicent Mascarell, serà l'essència que difondrà el nom de Gandia. Pues poder estar en un poquet d'eixe record de la gent, dels turistes que puguen vindre, pues, ha sigut un gran honor. Un perfum, una essència que definirà Gandia com a destí turístic, és un, igual pot semblar molt ambiciós, no?, resumir en un olor allò que és Gandia. Gandia es converteix en un dels pocs destins turístics en tindre un olor que aspira a definir-lo, aspira a seduir a milers de visitants. Dedicats al màrqueting olfatiu, des d'Antic Aroma, Iñaki Leonard i Passion Beltrán han destacat la importància de relacionar una essència amb la nostra destinació turística, que és allò que arriben buscant a la seva botiga del centre de la ciutat molts visitants. Un perfume con una calidad buenísima que para mi gusto representa perfectamente toda la idea que teníamos nosotros del perfume de Gandia. Y hay gente que sí que quiere llevarse algo de aquí, o sea, un olor propio de aquí. Me dice, ¿y tienes algo de aquí? Yo creo que esto va a ser un bombazo. Baixa l'atur en la Safor. Segons les últimes xifres publicades pel Servef, l'atur registrat en el mes de març d'enguany en la nostra comarca s'ha situat en 11.434 persones, és a dir, 151 menys que en el mes de febrer, amb un descens mensual de l'1,3%. Pel que fa a les dades anuals, indiquen que tenim en este mes 1.406 aturats menys que el mateix mes de l'any passat, el que suposa una disminució de l'atur anual de quasi l'11%. Quant a la contractació, s'han registrat 4.084 contractes en este mes de març de 2023, el que ha suposat 1.665 contractes menys que en març de fa un any. Per a Raül Rosselló, secretari general comarcal del sindicat UGT, considera que el bon temps de les falles ha reactivat el treball en el sector turístic.
És un dels problemes recurrents de cada estiu a Gandia. El centre de salut del Grau de Gandia es queda a menut a conseqüència de l'augment de la població pel gran nombre de turistes d'altres zones d'Espanya que ens visiten. Doncs bé, enguany, des de la Conselleria de Sanitat Universal, han volgut donar-li una solució temporal. Així ho anunciava el conseller de Sanitat Universal i Salut Pública, Miguel Mínguez, durant la seva visita aquesta setmana al Centre Sanitari Integral de Roig de Corella. En concret, des de la Conselleria, han dissenyat l'ampliació de l'espai del Centre de Salut del Grau instal·lant mòduls temporals en un solar adjacent a l'edifici. Aquest solar d'uns 300 metres quadrats és de titularitat municipal i ha sigut cedit pel consistori a aquest efecte. No és la primera vegada que es reforcen els serveis d'aquest centre de cara a l'estiu, ja que normalment es reforça en personal i amplia el seu horari a les 24 hores durant els mesos estivals. Però sí que és la primera vegada que s'amplien les instal·lacions físicament en encara que siga amb barracons. Ahir s'esgotaven els xats consum posats en marxa per l'Ajuntament de Gandia que permeten gaudir de fins a 40 euros de descomptes en les compres que realitzem en comerços adherits. Ara bé, les persones que han obtingut els seus xecs tenen 15 dies per a utilitzar-los. Passat aquest temps, concretament a partir del 18 d'abril, tots aquests xecs que no s'hagin utilitzat caducaran i tornaran a posar-se a la disposició de la ciutadania per a ser descarregats de nou des de la web xatsconsum.gandia.org. El PSPB d'Oliva ha iniciat les seues propostes de cara a la campanya electoral. La candidata a l'alcaldia, Anna Morell, aposta per construir un auditori amb aules formatives, un recinte que vol cobrir les necessitats per a tindre un espai públic per a la realització d'espectacles i tallers formatius en el camp de les arts escèniques. La candidata socialista d'Oliva ha explicat que aquesta proposta naix de la demanda que li han realitzat diferents col·lectius de la ciutat, tant artístics com musicals. Un edifici públic que busca donar una solució, diu, real, efectiva i urgent a la falta d'espais on poder realitzar actes amb qualitat de so, dimensionalitat o funcionalitat de totes les disciplines artístiques. Anna Morell ha apuntat que entre els col·lectius amb necessitats d'ampliar les infraestructures està l'Associació Artístic Musical d'Oliva, la banda de cornetes de la Setmana Santa o les corals de Santa Cecília i de Josep Climent. De la mateixa manera, apunta la socialista que la seva idea és recuperar el Teatre Olímpia com a espai cultural de la ciutat. Són molts anys de reivindicacions de les entitats i associacions musicals, buscant un espai per a la música, per al teatre, per a les arts escèniques. I la ciutadania últimament, en aquests anys, ens heu demanat edificis, llocs i espais. I conjuntament amb tu, amb vosaltres, volem construir l'auditori, aquest auditori tan necessari per a la nostra ciutat. La jornada del dimarts sant a Gandia concentrava un bon nombre d'actes religiosos als carrers de la ciutat. La processó de la Germandat de Sant Pere Apòstol començava a les 21:30 hores des de l'església de les Escoles Pies. Li seguia la processó del Crist de la Flagel·lació, que eixia a les 22 hores, també des de la plaça Escoles Pies. El torn de la processó de la Germandat de la Santa Faç era també a les 22 hores, en este cas des de la plaça del Beat Andrés Ibernón.
Al marge d'aquestes tres processons, també la germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem realitzava el seu via crucis penitencial per el recentment recuperat Calvari i, a més, processó de l'Axiamet, així com de la baixada del Crist de la Bona Mort i processó penitencial. Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.